primer de tot, bona nit. A veure, el ple d'avui hi ha hagut dos temes així una mica espinosos per part de Plataforma, la proposta d'esta moció de gravar en un 18%, ells diuen que per l'IVA, els ingressos o les transferències que fan els treballadors estrangers als seus països d'origen. Llavors, des de Convergència i Unió considerem que per damunt de tot el que ha de prevaldre és la llibertat de les persones, que lliurement treballen, paguen els seus impostos aquí i viuen aquí. Per tant, si ells tenen uns estalvis i en aquests estalvis són totalment lliures de fer el que vulguen. És una mica aberrant que diguéssim que els ingressos que fan altres, aquestes transferències no estan ni fiscalitzades. Fiscalitzades ho estan, perquè quan treballen ells paguen els seus impostos com tots. Evidentment, la llei d'impostos és igual per a tots. Qui cobra 600 euros, com bé ha dit el de Plataforma, evidentment, a l'any no arriba a les retribucions suficients com per a que hi hagi una retenció d'IRPF. Perquè si hem de veure els impostos, el que tenen, en teoria, és que repartir. O sigui, que la gent que cobra més, que té més diners, ha de tributar més per a que aquells que cobren menys i tenen menys possibilitats tinguen, doncs, tots tinguéssim una sanitat, unes carreteres, una educació, i d'això es van nutrint els nostres impostos. Crec que, sobretot, primer el que hem de fer és confiar en les persones, vull dir, i respectar-les. Les persones i les institucions, perquè l'altra part ha sigut desconfiar totalment d'unes institucions que evidentment estan fiscalitzades i legalitzades pel govern i que realment, doncs, segons els seus controls jurídics, o els que tinguin que haure. I si evidentment consideren que hi ha hagut algun tema, ja actuen, com se veu en casos a la premsa i als diaris i a la tele cada dia. Llavors és molt... molt dolent començar a pensar que nosaltres som els bons, els altres són els dolents, i així mai arribarem a cap lloc. Jo crec que hem de partir que vivim en una societat i ens hem de basar en el respecte, a tots. I simplement volia fer aquesta aclaració. També puntualitzar que l'últim en tindre la paraula ha sigut el de Plataforma, perquè ha sigut ell qui ha presentat la moció. I llavors era ell qui tenia que acabar el torn de paraula. Només per incidir en les paraules que ha dit el meu company Josep sobre un tema espinós que s'ha tractat avui, com és la moció de Plataforma, per a mi tan grave és la presentació de la moció com després la interpel·lació que s'ha fet sobre els donatius que l'Ajuntament de Roquetes fa del 0,7%, que és el fons de solidaritat. Per a mi, el portaveu de Plataforma per Catalunya desconeix completament el que és un pressupost municipal i que és el Fondo de Solidaritat, que es composa d'un 0,7% del pressupost de l'Ajuntament. Concretament, ens ha criticat que dins d'aquest Fons de Solidaritat donéssim cada any 12.000 euros a Càritas, dient-nos que aquests diners els hauria d'administrar l'Ajuntament i hauria de ser l'Ajuntament qui els donés, qui els repartigués. I jo incidiria que possiblement el que voldrien és que els donés l'Ajuntament i que a més els repartiguessin ells, perquè clar, si els repartien ells ja sabem el que passaria. Com ells fan distincions en la gent segons el seu color de la pell, segons la seva religió i tot això, pues resulta que passaria el que passaria. Afortunadament, l'Ajuntament de Roquetes cada any fem un donatiu a Càritas que són 1.000 euros mensuals, que són 12.000 euros a l'any, que nosaltres considerem que és una obra que Càritas fa desinteressadament a Jornal de Vila i que fa un gran servei a la població de Roquetes, ja sigui immigrada com gent de la població nascuts a Roquetes que actualment estan passant per unes dificultats i van a Càritas i se'ls ajuda, sense fer cap tipus de distinció ni de nom, ni de color de la pell, ni de religió. Res més. Moltes gràcies.